Bueno, jo crec que estan molt ben situats. Tenim empreses que són punteres. De fet, Melià ha rebut fa escassament un mes un premi com una de les millors empreses en transformació digital i aquí, sense cap dubte, estan parlant d'aquest la cuna del turisme nacional i quan parlant d'Espanya poden dir que és la cuna del turisme internacional. I, evidentment, són empreses molt innovadores, molt creatives, estan ben posicionats, però com que la transformació digital augmenta i se transforma cada dia, no ens poden dormir. Avui en dia tothom disposa de tecnologia mòbil, el 95% de ventes de comerç electrònic ja se fan a través de smartphones, ja ningú entén fer un viatge sense consultar pàgines web, les mitges són de 9 webs diferents i així com antes un cercava la informació, avui és la informació la que cerquen els clients. No? I bueno, tot això s'ha de saber manejar bé perquè és un camp de desenvolupament futur de primera magnitud. Bueno, les institucions públiques normalment han de posar les condicions perquè la inversió privada pugui desenvolupar projectes interessants. No? És a dir, les administracions, ja se diu, no són les que creem ocupació, els creen els empresaris. Han de posar les condicions, han de facilitar que en aquests moments que estan vivint un dels millors moments històrics de desenvolupament turístic, amb unes xifres que són rècord any a any, pues, han de permetre que els empresaris, i han de fomentar que els empresaris, tinguin les millors condicions per reinvertir i millorar en la qualitat de les seves infraestructures i també han d'apostar des de l'administració a afavorir la transformació digital i s'inversió en noves tecnologies. Bueno, les jornades sempre són importants, o la importància està directament relacionada amb els ponents i les persones que participen. I hi ha ponents de gran nivell que, sense cap dubte, poden aportar la seva experiència, que volen mostrar els seus casos d'èxit i compartir-los pues, amb persones bueno, pues, que, per tura, no estan en el mateix nivell de desenvolupament, en aquest cas tecnològic. No? Aprendrem molt de conceptes nous, i en definitiva jo crec que se faci una jornada d'aquest nivell a Palma és molt important i bueno, pues, desitjar que se continuï fent molt d'anys, estem a la segona edició, això vol dir que la de l'any passat va anar bé i jo estic segur que la d'enguany també anirà bé.